Avui us vull parlar del tema de la llengua de Catalunya, la llengua del país, que és el català, i del castellà, que és una llengua que és sobrevinguda a Catalunya i que ara ens volen vendre com la llengua comú. Això és el que va dir fa un parell de dies Cayetana Álvarez de Toledo al programa de RAC1 del Jordi Basté. Aquesta senyora va dir que és la llengua comú, el castellà, en la que todos nos entendemos mejor. És veritat això? Evidentment que no. El castellà es va aparèixer fora de Catalunya. Només arriba a Catalunya primer com a llengua imposada per una dictadura militar i després com a llengua materna d'immigrants arribats sobretot als anys 60. La llengua de Catalunya és el català, que és la llengua que evoluciona del llatí vulgar a Catalunya, i és, per tant, la que hi té continuïtat històrica fins a dia d'avui. És a dir, fins a principis del segle XX, pràcticament ningú a Catalunya tenia el castellà com a llengua materna. No pot ser que quan aquesta senyora, amb aires de colonitzadora, ve aquí i ens diu, demana que se li parli en la llengua comú, la resposta, en lloc de dir-li, escolti, senyora, això és una bajanada per aquest motiu i aquest altre, la resposta sigui fer-li reverències i canviar tothom al castellà. Tampoc pot ser que canviïn el castellà cada 2 per 3 els nostres polítics. Ho veiem en debats electorals, ho veiem en rodes de premsa, constantment. Necessitem uns líders que es creguin la llengua i el país, que no canviïn de llengua davant dels que ens fan la vida impossible, davant dels que diuen que els independentistes som xenòfobs, davant dels que fan coses com el que hem vist avui a Andalusia, una gent que es dedica a assassinar simbòlicament la figura del president Puigdemont. Necessitem uns líders que davant de tot això ens defensin en català, perquè això voldrà dir que es respecten a si mateixos i que ens respecten com a poble, que creuen que podem aportar alguna cosa al món des del nostre bagatge, amb tota la nostra història, la nostra llengua, la nostra cultura. Això voldrà dir que tenen voluntat de poder i que són capaços de portar-nos a la independència. Bona nit.